Bé, molt bona tarda a tothom. Benvinguts a aquest acte de la lògica del paraulògic. El paraulògic entra aquí a l'Institut d'Estudis Catalans. M'acompanya la senyora Teresa Cabré, presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, i el senyor Nicolau Dols, president, flamant president de la secció filològica. Teresa, molt bon dia. Tu jugues al paraulògic? Jo hi jugo, però jo no hi jugo partint de la consulta del diccionari, sinó hi jugo a partir de la meva pròpia competència fins on arribo. Perquè tu tens molta competència i tens el diccionari. No et pensis. No arribo a unes quantitats gaire espectaculars. Molt bé. Nicolau, en el teu cas, jo sé que hi jugues perquè ho has exposat. A Mallorca ha sigut tan fenomen com aquí? Sí, o més, et diria. Aquí ha estat un fenomen molt gran, però a Mallorca, des de la meva experiència, encara molt més. Avui mirarem que en tots els països de la parla catalana, això que aquí en diem la catalanofonia, tot i que ens costi de pronunciar, això ha estat un veritable fenomen. Si m'acompanyeu, entrem. Bé, doncs benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Ens complau molt d'acollir-vos molt cordialment en un acte que ha estat una idea fantàstica de la secció filològica d'organitzar un acte per parlar del paraulògic i per donar també rellevància o reconeixement al que és un fenomen de masses, que és un joc de llengua, una plataforma, un sistema basat en la llengua que ha adquirit aquesta espectacular difusió. Moltes gràcies. Ja sabeu que l'Institut és obert per tots aquells que vulguin i es puguin interessar en la llengua i participar en la seva millora i espero que tinguem una bona jornada lúdico-lingüística. Moltes gràcies, Teresa. Si vols. Hola, Nicolau, aquí davant. Bon dia, bona gent dels països catalans, perquè aquí n'hi ha de per tot i també ens miren de per tot com toca. Estan molt satisfets del paraulògic i més que del paraulògic, de la bona acollida que ha tingut. L'enhorabona als creadors de l'eina. Es mereixen el nostre agraïment com a comunitat lingüística. Només diré una dada o dues per indicar l'impacte que ha tingut el paraulògic. El mes de novembre del 2021, quan el paraulògic no existia o encara no era públic, les consultes en línia que va rebre el DIEC, el Diccionari de la Llengua Catalana, varen ser de 2.093.957. No? El gener del 2022, amb el paraulògic en marxa, les consultes han estat 7.413.175. Però, és a dir, hem passat de 2.093.000, ho repeteixo, a 7.413.000 en un mes. Però és que el mes de febrer, i avui és dia 17, el mes de febrer, fins després ahir, que era 15, ja n'hi havia 8.241.000. És a dir, que és previsible que aquest mes de febrer les consultes passin els 15 milions, si seguim així, i que la comunitat lingüística consulti i consulti molt el seu diccionari de referència, doncs ben bé ja és això el que volem i ja és això el que ens satisfà, perquè les feines que fem en aquesta casa són feines que tenen vocació de servei. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. Molt bé, doncs amb aquestes dades i amb tots vosaltres sabent que sou dels que esteu allà consultant entre tots aquests milions, comencem l'acte d'avui. Jo ara us explicaré com
funcionarà l'acte d'avui, però abans d'explicar-vos-ho, us vull també presentar, vull donar la benvinguda des de la Universitat d'Alacant al Josep, al doctor Josep Martínez, que és el president de la Comissió de Lexicografia. En Josep Martínez ens seguirà des de Alacant i intervindrà a la part final. Ara, quan estigui a punt, el veureu per aquí, per pantalla. Mentretant, jo us explico, ara el tenim aquí, Josep, molt bona tarda, bona vesprada. Bona vesprada, bon dia, com esteu? Molt bé. Jo molt content de trobar-me així, encara que sigui en línia. Molt bé. Ara ja saps que era bàsicament el que volíem era mostrar la teva presència i saber que seguiràs tota aquesta sessió, però a la part final sí que podrem mantenir una conversa i resoldre alguns dels dubtes que puguis suscitar amb tu. Per tant, moltes gràcies per ser-hi. No t'atabalo més ara, després ja parlarem. L'acte, tal com el desenvoluparem ara, tindrà una primera part en la qual conversarem amb alguns dels responsables del paraulògic, farem una taula rodona posteriorment i en el darrer tram, que és per això que us he volgut saludar en el Josep Martínez, amb l'ajut del nostre company de la secció i també de la Comissió Lexicogràfica Magí Camps, ell anirà recollint, i des d'aquí ja us convidem, tant els que sou aquí presents d'una manera gràfica amb unes targetons que tindreu a disposició a la part del darrere de la sala, si se suscita alguna qüestió o teniu alguna pregunta o algun comentari sobre el que anem parlant, com a tots els que ens esteu seguint per als diversos xats, tant el de Zoom com el de YouTube, si voleu intervenir a la part final des de la Comissió Lexicogràfica, representada per el Magí Camps i el doctor Josep Martínez, us respondrà. Ara bé, comencem però anunciant que avui és el dia del doble paraulògic, no voleu caldo dues tasses, com que som al mes de febrer, tot i que no és any de traspàs, com que no és any bixest, hi haurà 29 paraulògics aquest mes i un d'ells el veurem ara mentre conversem amb un dels responsables tècnics d'aquest fenomen, el senyor Jaume Hortolà. Sisplau, Jaume, si m'acompanyes aquí a la taula. Bé, ja veus que la gent té ganes d'aplaudir els paraulògics. Primer de tot, mostrar-vos a tots aquest paraulògic especial gràcies a la complicitat tant d'en Jaume Hortolà com del senyor Jordi Palou i Pere Orga, també presents aquí a la sala, que han tingut a bé de dedicar a una comunitat que és la sessió filològica. Aquest és un tuti. Un dels tres que hi ha, n'hi ha més, potser jugarem una mica més, però ara anem a conversar una mica amb el seu responsable. En Jaume Hortolà és editor, és traductor i és programador d'aplicacions lingüístiques, responsable, entre d'altres, de RiuRau Editors, de Language Tool i de Softcatalà. En primer lloc, Jaume, m'agradaria que ens il·lustressis quina ha estat la teva intervenció en aquest, diguem, equip per la creació d'aquest fenomen tan gran. Sí, això, com ja sabeu, ve d'una idea del Jordi Palou, sí, que després Pere Orga programa, fa la part de programació de la part gràfica, i jo sóc qui s'encarrega de la part que no es veu, és a dir, la part de seleccionar les lletres, uh-huh, veure quines paraules surten com a resultat. La part lògica, diguem. Sí, la part interna. I això es fa, doncs, o il·lògica. Amb uns petits programes que usen com a base llistes de paraules. Entrem al tema de la qüestió de les llistes. La paraula lamari, diguem, que és clau per tot això. Aquest és un joc morfològic, és un joc de combinació de lletres i entenc que la vinculació després amb el diccionari
és un pas posterior, però per treballar-lo, per fer-lo, primer cal tenir llistes. Com és o quina problemàtica dona fer llistes per programar programes com aquest? Sí, això és com en altres jocs lingüístics, l'Scrabble, per exemple, l'Scrabble mateix, que necessita una llista de referència de paraules, que són les paraules solucions del joc. Una de les coses que vam estar treballant al principi va ser decidir. Vam haver de prendre unes decisions, quines paraules s'accepten en el joc i quines no. Això forma part de les regles de qualsevol joc. Sí. No? Penseu que qualsevol diccionari pot tenir un cert nombre de lemes, les entrades que teniu en un diccionari, poden ser, ara tinc els números al cap, el DIC té al voltant de 82.000 lemes. Lemes d'entrades. Sí. Però després això es pot convertir en moltíssimes formes més. Les flexions verbals, plurals, masculins, masculins, femenins, plurals, singulars, conjugacions verbals. Penseu que el diccionari que tenim en Softcatalà per a corregir, per a fer funcionar el corrector, allà hi ha més d'un milió de formes. I d'on surt aquest diccionari? Això és un recull de diferents diccionaris. O sigui, allò inclou el DIEC, inclou... Estem parlant de lemes, per això. És a dir, de les entrades, no de les definicions, com aquí, que sí que està associat... Sí, en un diccionari ortogràfic, que la finalitat és corregir l'ortografia o la gramàtica d'un text... I prou. Allà no hi ha definicions. Jo recordo que a l'època dels anys 90, l'Scrabble, el doctor Lluís de Izaguirre va fer un lemari per jugar a l'Scrabble, que ens barallàvem els que hi jugàvem, que hi ha sabadellenc i no hi ha terrassenc, per exemple, coses d'aquest tipus. Com heu partit dels lemes? Com heu accedit als lemes? O com s'accedeix a fer, dir, ara farem aquesta llista? Si és un delicte, no cal que ho diguis, però em refereixo que els informàtics la sabeu... vull dir, d'on els traieu, els lemes? Els lemes dels diferents diccionaris es poden aconseguir demanant-los a les institucions corresponents o es poden aconseguir també consultant les webs. Sabeu que avui dia és molt fàcil programar un petit robot, un script, un petit programa que va consultant una web i això es pot fer. Perquè tu creus que els lemes tenen drets o haurien de tenir drets, els lemes? És a dir, les llistes de paraules. Això és segurament opinable. No, però... demano l'opinió. No crec que hagin de tenir I ara en tenen? Dremes. I ara en tenen? No ho sé exactament, no sé com s'hauria de valorar això. Posem l'exemple del Termcat. En el Termcat sí. Hi ha un apartat allà de dades obertes que permet descarregar els diccionaris, que permet descarregar els diferents diccionaris que va generant el Termcat. I aquí, a l'IEC, ho tenim, això? I això en l'IEC no ho teniu. Això seria... I seria desitjable que ho tinguéssim? Seria molt desitjable tenir això... Ah, per això trigaves tant a dir-ho, no? Digue, ara ho he entès. Sí, no, no? No, home, he vingut a demanar això. Has vingut a demanar això, home, molt bé. Molt, perquè em vas parlar de fer enginyeria inversa, que em va semblar un eufemisme extraordinari, que vol dir que aquestes dades hi són, doncs si les pots anar agafant una per una, no? Sí. Està bé. Però evidentment seria més pràctic simplement que estigués sí. allà disponible. Correcte. Clar, les institucions
com l'IEC, potser tenen, pensant en una mentalitat més antiga, pensant en la qüestió dels drets d'autor, que si faré diccionaris i els vendré en paper, però els diccionaris ja no es fan en paper, no es venen diccionaris en paper. Per tant, aquesta idea de la protecció dels drets s'hauria d'anar superant i hauria de donar-se prioritat a la difusió del coneixement. I una manera de donar prioritat a la difusió seria adoptar aquest paradigma nou que és el de les dades obertes. És a dir, el common o diversos... Hi ha moltes llicències diferents. Val. Això és una qüestió complexa. Aquí entrem en tema d'advocats, que no és, no, no entrarem, ara, no és agradable. No entrarem en això. En tot cas, recapitulant, seria desitjable que els lemes, és a dir, les llistes de paraules, estiguessin a disposició de tothom, de la comunitat lingüística. Sí, que fos tan fàcil com fer un clic en un enllaç de... I baixar-ho, sí. Perquè això... el futur ve de jocs digitals com aquests. Avui justament n'estem parlant. Vol dir que usuaris segur que n'hi haurà. Sí, això cada vegada ho fa servir més gent. Fa servir més gent, vull dir, gent que crea jocs, crea aplicacions. Aplicacions poden ser molt variades, poden ser correctors ortogràfics per a diferents plataformes. Molt bé. Jugues al Paraulògic, tu? Sí. Però si tu et saps les respostes, ja. Jo les puc saber, si vull, sí. I he sentit a dir que es pot saber, sabent una mica d'informàtica, des de... Vull dir que no sé què es fa, perquè hi ha gent que us fa spoilers i us posa perfils paral·lels i tenen la llista. Sí, això és perquè tenen una llista de paraules i sobre la llista es fa la comprovació. No és que facin enginyeria inversa de la llista del dia? O és que no, jo no hi entenc un borrall d'informàtica? No, al final tu el que necessites és la llista completa de paraules del diccionari. I sobre aquella llista comproves que hi són les paraules en la combinació de lletres del dia. Jo he anat jugant una mica amb els d'avui, però hi ha moltes paraules, hi ha algunes que semblen incorrectes, altres que semblen correctes, si galó hi és, no hi és. Ara ja no dieu incorrecte, aquí dalt, la qual cosa em sembla molt adequat. Vull dir que si jo poso go-go, gel, posem per cas, bueno, poso go-go, es mou i no me l'accepta, això és una novetat recent, és una etiqueta, però heu tingut la sensibilitat de posar que clicant surti la definició de totes les paraules. No? Això ho veu tindre clar des del principi? Sí, això em sembla que és una idea que va sortir ja des del primer moment, o bastant aviat. Molt bé. I és un plus, un valor afegit que té el joc. Molt bé, Jaume, doncs a banda de la sol·licitud de dir convindria que estiguessin tots els lemaris a disposició de la comunitat lingüística, ja que ets aquí, tens alguna altra petició a fer? Alguna paraula que diguis, és que no em poseu tèntol. Això els mallorquins estan molt empipats perquè no surt tèntol. Tu t'has trobat a faltar alguna cosa aquí? Sí, en els diccionaris falten moltes paraules, però tampoc vull... No farem sang amb això, diguem. No, a veure, parlar del diccionari que mantinc jo per a el corrector ortogràfic de Softcatalà, per fer una comparació, ho he estat mirant aquests dies, he vingut amb els números preparats, dèiem que en el dia que hi ha uns 82.000 lemes, doncs allà n'hi ha, sense noms propis, uns 120.000. O sigui, pràcticament un 40, un 50% més. I això ve de les necessitats que té la gent per a escriure i corregir un text. Evidentment, allà hi ha molta cosa tècnica, molta cosa que ve del TERMCAT. Però també... aquí també, fixa't, ficologia.
Tu m'ho sabries definir, això? Jo tampoc. Branca de la botànica dedicada a l'estudi de les algues. Jo pensava que estudiava les figues, dient-se ficologia, però no. En fi, Jaume, moltíssimes gràcies, molt bona feina, extensiva en Pere Orga i en Jordi Palou per tot això, i et prego que ens continuïs perquè seguirem parlant d'aquesta eina meravellosa que heu creat. Moltes gràcies, Jaume. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, ara és el moment de fer pujar aquí a l'estrada a tres usuaris específics de la lingüística, de la llengua i de la ludolingüística, com són la Tina Vallès, en Jordi Ventura i en Pau Vidal, si us plau. Us fem seure per ordre alfabètic, si us sembla bé. Bé, la Tina va notar que els havíem triat perquè eren va, ve, vi. Vallès, Ventura i Vidal. Bé, passaré a presentar-vos d'entrada i us demanaré una primera pregunta i després entrarem en matèria. Primer, aquí a la meva esquerra, la Tina Vallès, 1976, i no la presento jo, es presenta ella. Us llegiré què posa en el seu perfil de Twitter, on té, per cert, 11.400 seguidors. Diu, escriptora. Coeditora a Paper de Vidre, que és una, diguem, una pàgina web on ara publiqueu contes setmanalment, meravellosos. Serveis editorials a qüestions.cat, que aquí és d'on guanyem els quartos, suposo, empresa de serveis. Escric a VilaWeb, columnista, i també posa la de la memòria de l'arbre, sí, que té la seva novel·la més traduïda. Jo afegeixo que també és correctora, traductora i fins i tot a la part aquesta ja antiga de Wikipedia posa una cosa que diu bloguera. Això... Ja, ex-bloguera seria. Ex-bloguera seria. Sí. I ja saps que bloguera, blocaire, en el seu dia va ser un gran debat. En tot cas, els seus dos últims llibres, perquè ja els fa per a ells, són dues novel·les, una per públic diguem adult i una altra per públic més jove, El senyor Palomar a Barcelona, Anagrama, 2021, i Mira, amb il·lustracions de Mercè Galí, Ànima Llibres, 2021. Tina, tu ets de Barcelona, però crec que, perquè aquí ens interessa molt el coixí verbal de tothom, et sé vincles amb Montblanc, amb Vilaverd... D'on treus tu el coixí lingüístic? O d'on et definiries lingüísticament? Ostres, a mi quan em pregunten d'on sóc em faig molt d'embolic, perquè jo sóc de Premià de Mar, o sigui, vaig créixer a Premià de Mar, em vaig formar bastant a Mataró també, I la meva família és de Montblanc i Vilaverd. Llavors, la combinació de Maresme i Conca de Barberà, doncs, el resultat sóc una mica com parlo jo. I vius al Raval. I visc al Raval. No, a Sant Antoni. A Sant Antoni, que és una mica diferent. És veritat. Molt bé, en tot cas, estem situats. A la teva esquerra, Jordi Ventura Padró, 1976, sou coetanis. Any del dragó, segons els xinesos. Del dragó, no Sánchez Dragó, afortunadament. No. I segons et defineixes a Twitter, on tens 2.743 seguidors, fas guions i mots encreuats al diari Ara. Sí. On ets conegut com a senyor Ventura. Així és com, era un pseudònim que ja m'anticipava una mica el futur. Ja li veia durada, doncs ja em poso senyor per si això dura molts anys. Molt bé. Els guions, entre altres, et diríem, només en destacaríem dos, guionista de Polònia, no El País. Durant molts anys ha sigut guionista de Polònia. Sí. I també, i aquí sí que en aquesta casa ho hem de dir, perquè a més vam col·laborar-hi, vam compartir el documental dels 60 minuts dedicat a la figura de Pompeu Fabra, on tu vas ser el guionista, i vam filmar moltes de les coses en aquesta santa casa. Jo també et volia demanar com a latina per començar això del coixí. Jo sé que ets de Badalona i de Badalona. Tot. Sí, vull quants cognoms badalonins? Cognoms no ho sé, però tots els avis badalonins i sis besavis badalonins, crec. Sí, vull dir que tot ve d'allà. Sis de vuit. Sis de vuit, els altres crec que també van créixer a Badalona. Per tant, sóc de Badalona, no ho sé. No puc argumentar-ho d'una altra vegada. Ets micacos, badius i tot això, no? Visc a Barcelona, però diguem que vinc de Badalona. Molt bé, i a l'extrema esquerra, Pau Vidal, 1967, és el segon més... el tercer més jove de la taula, volia dir. I segons et defineixes a Twitter, on tens 9.209 seguidors, camilejo, camillarejo, crucigramejo, en lletra fareixo.
vol dir, tradueixo, camilejo traductor del sicilià Camilleri, de les novel·les, diguem, del Montalbano i d'altres d'Andrea Camilleri. Camillerejo perquè també ets autor de novel·les originals negres en català amb un personatge que es diu Miquel Camiller, que és corrector. Crucigramejo, has fet mots encreuats al País i al Nacional. I et lletrafereixes perquè, bé, ets escriptor, lingüista, també portes dos llibres sota el braç, perquè també tots els feu de dos en dos. Els dos últims, Nivell C trencada, a Pòrtic 2021, i L'enxandallament del món, a Viena 2022. Com a petita dada que t'aporto, sàpigues que si se't busca a Wikipedia, surt Desambiguar i diu: pel cantant d'òpera vegeu Pau Vidal i Guino Bart. És a dir, que no cantes, això no, tu ets gavilant, d'això. El teu coixí sonor, tu ets graciec, no? Ets de la República de Gràcia. Jo sóc de Gràcia, però estic a l'exili, com la majoria dels graciencs. I on vius? Ara mateix visc a la Maresma en fase de transició cap a no sé on. El meu coixí lingüístic ve d'un festeig que vaig tenir de jove a la Plana de Vic, després em vaig trobar fent el mateix al Segrià, i he fet una mica de recerca en aquest mètode. En el mètode de festejar, diguem. Sí. No, això és bo. Ens ho recomanava a la universitat, o sigui, no... Era una fórmula tradicional. Una fórmula lingüística. Sí, la jefa mateix, que en sap tant de lexicografia, jo tinc entès que és la millor manera, no? A la meva època a la universitat hi havia una revista que es deia Llengües en Contacte. Sí. Veus? Ja anem per aquí. Va, comencem. Paraulògic, hi jugueu, primer de tot? Va, Tina. Jo hi jugo poc, perquè em falta una cosa per jugar a Paraulògic, que és temps. Temps? Sí. Ets autònoma? Sí. Ah. I llavors, doncs, quan hi vaig jugant, o sigui, hi ha dies que esgarrapo més temps per distreure a mi, però en general, al principi, quan va començar, sí que va ser com, ostres, els primers dies, que em sembla que ho vam descobrir primer tots els del ram de la lletra, doncs ens hi vam enganxar de ple, però després doncs ha anat baixant perquè no trobo... No trobes el moment. I tu, Jordi? Jugo al Paraulògic, intento fer mots encreuats diàriament, al Wordle, que també si surt en parlarem. Hi ha gent, jo no soc persona fins que no prenc el primer cafè. Doncs jo no em sento actiu fins que no tinc aquesta petita dosi d'èpica, perquè per mi és un moment èpic. És l'èpica dels sedentaris, acabar un l'èpica dels sedentaris. Dels sedentaris, sí. Ens estàs donant titulars ja, No, però és veritat, però és un objectiu, t'hi poses, hi ha unes dificultats, canvies d'estratègia i al final ho aconsegueixes. O no, no ho aconsegueixes. A l'àguila costa molt d'arribar-hi, però... L'àguila, te saps els ocells i tot, Sí, sé que n'hi ha un perquè m'ho han dit, però sé que n'hi ha un. Hi ha un gavilant, també? Això no ho sé. Jo m'adhereixo a tots aquests boicotejadors del joc que han sortit. A Twitter és ple de gent que intenta... Spoiler! Que fa de tot. Encara em vaig descobrir un altre dia que es deia Dadalògic, que jo vaig pensar que seria una mica surrealista, no? És molt avorrit el que sembla. I ho dic perquè jo pertanyo a l'associació d'imminent aparició de víctimes de Paraulògic per abducció conjugal. És a dir, a mi m'ha pres la dona, el mateix de Paraulògic, i això... La tens abduïda, la dona. La tinc abduïda completament. Presentaré les accions legals oportunes, que ho sapigueu. O pensa que en aquests fenòmens passen coses així de caire social, Vull dir, hi havia la famosa vídua dels mots encreuats. Era una senyora que es va declarar vídua als Estats Units perquè el seu marit es dedicava només a fer mots encreuats, Sí, sí, jo de fet m'ho estic rumiant perquè una primera gràcia sí que la reconec al Paraulògic, que és el nom. Darrere d'aquestes, de la tria, clar, en parlem així perquè és perquè ja ens hi hem fet, és com a tot, El Barça, per exemple, diem Barça perquè ens va venir donat, però al seu moment no es deia Barça, I ens sembla un natural, però a mi em consta que darrere de la tria del nom hi ha unes quantes neurones cremades i llavors sé que es van remenar moltes possibilitats i es va triar aquesta contra el parer d'alguns dels que hi participaven i va demostrar que va estar ben sostingut, perquè per mi una de les causes de l'èxit del joc és haver trobat un nom que fa de bon recordar, de bon remenar, de bon fins i tot crear-ne memes com aquests que surten en el Twitter. De fet, probablement és més fàcil i millor de recordar que el propi original
americà, de Spelling Bee, que no deixen de ser allò, lletrejar com una vella, no? I el paraulògic és com molt directe. Heu trobat algú en el vostre entorn? Això ha estat un fenomen viral d'una manera molt, molt gran. Aquí us en posem alguns dels exemples, però tots els mitjans de comunicació n'han parlat. Qui us ha sorprès més al vostre entorn que haguéssiu trobat jugant al paraulògic? Algú, Tina, que tu no t'esperaves i que te'n parlés? O... És el que deia abans, al principi jo només veia que qui parlava del paraulògic per la xarxa, que és per on més se'n parla, perquè neix allà, doncs era gent del gremi, no? I veies traductors, escriptors i tal, tothom comentant doncs, la jugada. I tu però, pensant que no treballen aquests, no? Bueno, jo tampoc treballava, clar, també estava igual. Però a mesura que van avançant i es van escampant, doncs jo m'he trobat que fins i tot a l'escola de les meves filles han jugat al paraulògic a classe de català, a classe, per exemple, i gent que t'explica doncs, que hi juguen en família o fins i tot uns coneguts me'n deien doncs, que la parella, per separat, cadascú va fent el paraulògic durant el dia. Mira, ja, Pau, això nit, per separat vol dir que tu també ho has de fer, eh? I, bueno, jo tinc una altra estratègia, ara us ho explicaré. Bueno, ja, a la nit s'ho comparen i llavors van compartint el que l'altre no... Jo 57. No ho sé. Jo... Això com acaba, això? I quina altra estratègia tens, Pau? Bé, jo... D'entrada, és a dir, sí, responent a això, jo tinc una germana, per exemple, que també està molt abduïda, però que s'està desenganxant, s'està desintoxicant, i llavors es queixa. I m'ha dit, vés allà i queixa't. I com que a mi això em costa molt poc, doncs en Jaume s'ha queixat una mica, però no prou, sí. Jo ho remato. Hi ha masses paraules, és massa llarg. Llavors ella ja ha vingut a la meva secta, que és la del, nosaltres en diem el tutti-frutti, sé que us ho dic, que no té gràcia, però és que només busquem el tutti. Llavors un cop trobem el tutti, tu també et passa, no? Tu també? Veus? Clar. Això són els impacients. Llavors, un cop trobem el tut i ja estem tranquils i fora. La meva estratègia d'això, per això, consisteix en fer terrorisme lexicogràfic, que és... N'he estat fent una mica ara mentre tu boicotejaves el pobre Jaume, fotent-li paraletes aquí. Jo li anava posant paraules, no el boicotejava, pobre. Ah, jo merament jugava. L'has posat nerviós. Llavors, el meu terrorisme lexicogràfic consisteix a buscar termes que no surten al DIEC, però que no surten allò perquè són nous. És a dir, m'invento paraules amb les lletres. Tens el d'això d'avui o no? Després hi jugarem. Ah, sí, ara. Perquè avui no he trobat... Espera, sí, mira, llavors... aquí ho tens. Aquí ho tens. Ah, guaita. Què has trobat? La gràcia d'aquest joc consisteix, un cop has trobat una paraula inventada, sí, és a definir-la, com si fes un crucigrama. Per tant, si voleu participar, tu també ho has fet, no? Avui, per exemple, he trobat una que m'ha fet gràcia, que és fulgació. Fulgació. Acte de fulgar. Per exemple, o entreteniment amb conseqüències, no sé, podria ser... Està bé. I una altra que no he... que em sembla molt cridanera, però encara no tinc definició, us la deixo per si algú vol, es vol guanyar un regal o alguna cosa, no? Sí. És calífuga. Calífuga? Calífuga, eh que suggerent? Sí. Hosti, vaig conèixer un noi molt calífuga, per exemple, no? Sí, sí. Bueno, tu i jo ens vam conèixer en una partida d'Escrable amb una paraula que es deia pulquèrrim, t'ho recordo. Però no la vaig posar jo. No, califuga. Home, això està bé, eh? És un joc interessant. Són subjocs, no? Subjocs, sí. És aquest univers, no? Tu, Ventura, has trobat també allò, algú dels teus besavis que jugui, diguem? No, com altres vegades no. Però persones sorprenents que juguen al paraulògic, la meva dona. La meva dona, jo fa més de 10 anys que faig mots encreuats, no n'ha fet mai ni un dels meus mots encreuats. Jo pel seu aniversari la poso i li han de dir. Li han de dir, mira, no? Mira, que t'ha posat el teu nom en... A horitzontals 3. I tu, i va, i busca, diu, ah, mira quina... És que jo això no ho sé, I la veig amb el paraulògic, amb el Wordle, llavors hi ha un punt de... Li has de presentar. Això és infidelitat. No, però endavant. Vull dir, mira, he aconseguit una cosa que jo ja donava per impossible, no? Doncs endavant, no? Vull dir, la meva dona, com amb molta altra gent que tots aquests jocs, els encreuats, a veure, nosaltres fem encreuats cada vegada, fas encreuats? Ah, no, jo és que jo no en sé, que se't justifiquen, sí, també. Molt, jo, no, sí. Jo això no domino gaire, jo això no me'n surto, em costa molt. Bueno, cap problema, cadascú fa el que vol, ningú està obligat a fer encreuats. Però molts perfils d'aquests, aquí sí que l'entenen, diguéssim, no? Perquè són uns jocs amb unes regles molt elementals. Diguem que no hi ha semàntica. Exacte. El codi sempre és el mateix. Els encreuats, el problema és que cada definició canvia el codi i has de saber els codis de cada autor, no? Doncs clar, aquí és fàcil d'entendre el codi i tires, no? Per això. Jo ara us mostraré alguns exemples per demanar-vos per què creieu que això és un fenomen que va més enllà d'un joc. No? Aquí un, per exemple, de
l'Institut Català de Salut, que va anunciar una de les dades per la pandèmia dels antígens amb aquest tuit que utilitzava el codi, no? O aquí tenim... Bé, això és una entrevista a un dels, creadors, en Pere Orga, que parlaven d'addicció, d'addicció paraulògica, i comentaven el planta baixa. Però aquest, jo trobo que ja vam arribar a uns nivells de mass media absolut. El Barça presenta un nou fitxatge amb un paraulògic a les xarxes, 29 de gener. Diu, tu t'hi més 21, no diu res més... Tu t'agrada el futbol, Tina? No el segueixo gaire. Tu trauries un nom d'aquí? No, no, jo no. Està bé. No. Diu Adama Traoré. És llarg, eh? Doncs bé, clar, quan el Barça, que és més que un club, diguem, fa servir el teu joc, creieu que això és més que un joc, també, Tina? Sí. O per què? Per què passa això? Jo no sé per què passa. Jo crec que, per una banda, és que toca aquell tema que a tots ens preocupa i ens amoïna tant, que és la llengua, no? I llavors, doncs, per això ens hi hem bocat tots, no? D'entrada. Però després suposo que és també com totes les aplicacions i jocs que van sortint, que com que la gent en va parlant, doncs tu baixes o ho mires perquè has de saber de què parlen. I si tothom en parla, doncs vas veient el hashtag aquell paraulògic i dius, a veure, això què és, no? Ara, la gràcia és que el fenomen duri i va durant, i jo crec que dura i va durant perquè es crea com un hàbit. Hi ha gent que et diu, jo és que després de dinar m'assec i m'hi poso no sé què, o no sé si ho he trobat d'anar en transport públic i al tren, a l'autobús o que sigui, la persona del costat ja està jugant. És l'èpica que necessitem tots cada dia. Jo crec que es crea això. Les dades que ha donat en Nicolau Dol són espectaculars. Crea un hàbit, jo crec que s'ha creat un hàbit. Uh-huh. Hi ha casos també que fan del paraulògic una cosa emocional, no? Per exemple, aquest és un exemple de la Marató, una televisió, diguem, local, l'Empordanet Televisió, va fer un paraulògic col·laboratiu per recaptar fons per la Marató, no? Que dius, amb aquest senyor que ho explicava, tipus Twitcher, no? De sota, com si fos el nostre Ibai Llanos des de l'Empordanet, però també intergeneracional, no? Aquí teniu algun exemple d'avis que parlen de que avui li parla als seus nets, no? Pel grup de WhatsApp familiar, Marc i Sergi, avui estan més magre, n'he trobat 28, era potser més difícil, no tenia a prop la vostra ajuda, però és un vell i positiu entreteniment, i ens imaginem un dels besavis badalonins d'en Ventura aquí al darrere, no? O al costat, la meva filla de 8 anys confinada ha fet un paraulògic analògic, no? Clar, això ha ultrapassat moltes capes, no? Pau, tu per què creus que passa, home, això? Hi ha l'element de la competitivitat també, no? Perquè clar, el paraulògic ha permès una cosa molt xula, que és competir contra tot Déu, no? És a dir, s'han donat casos, i tu ho saps molt bé, de gent que es lleva més d'hora per poder penjar la resposta del dia. Ja tutaires que han perdut seguidors, perquè clar, saps que si el segueixes et sortirà la resposta i llavors no la vols veure, per tant, te n'has d'esborrar, no? Llavors, aquí ha estat prou viu per pulsar per pitjar una tecla intel·ligenta, no? I una altra cosa, lligant amb el que deia Nicolau abans al principi, que trobo que també ha tingut una virtut, que és que aquest allau de milions de consultes que dius que teniu ha servit una mica per compensar aquestes noves formes de medievalisme que afavoreix la xarxa, que és la consulta de bruixots, redescobrint el Diec, o fins i tot per molts descobrint el Diec, està bé perquè indirectament el joc ens retorna una mica a la ciència, o a l'acadèmia com a mínim, el paper que en lògica i amb les millores que calguin correspondria. Parlant de millores, quan toca queixar-se de coses que no hi són? Ara estem al sector mel. Vale. D'aquí a no res passem a fel. Saps? Vull dir que ja hi arribem, no? Sí, no, jo realment, i ja per vincular aquesta doble... totes les coses que apassionen molt generen grans adhesions i alhora també grans rebutjos o enrabiades, no? Un d'aquests perfils que ara comentava el Pau, que mostraven spoilers i tot plegat, Twitter el va suspendre, després el va tornar a posar perquè es veu que molta gent l'havia denunciat. Això és el que m'agrada més a mi. Això t'agrada. Les reaccions. La reacció, però és immediat, és el botó. Sí, sí, sí. De dir,
aquest tio m'aixafa la guitarra. I les reaccions de també la gent que, doncs, que fa la captura de pantalla de avui era fàcil, no? Sí. I ho pengen ja, i ho dius, han resolt ràbia, tot. Ràbia. Són les 10 del matí, no? Sí. I dius, hosti, i la gent jo, que s'enfada... A mi em va passar, al principi un dia vaig fer molt i hosti, vaig veure que la gent treia una, sí, un haterisme que vaig dir, no ho faré més, no ho volveré a ser. Allà. Sí, o sigui, tots els perfils així que s'han anat creant. I després gent això que s'enfada molt. Ara fa pocs dies llegia un tuit d'una noia poeta que deia: si tanqueu un mico en una habitació amb una màquina d'escriure i les lletres del paraulògic, en poques hores treu tots els resultats. Volem dir, no té cap valor, això, dient... té cap valor! Sí. Vull que hi ha gent que s'enfada i ho explicita i això és divertit, també. Abans de passar a la FEL, que ja anem a la FEL, pregunta específica per en Jordi i en Pau, per la part professional, diguem. Quin paper creieu que han tingut fins ara i que poden tenir a partir d'ara els entreteniments lingüístics, els passatemps, una part de la nostra professió, en aquest cas, des de la via dels mots encreuats, des dels temps d'en Tisner, en la relació de la comunitat lingüística amb la seva llengua? No és una pregunta fàcil, però som a l'acadèmia, nois. Mm-hmm. A veure... A mi també, com a creador de mots encreuats, una cosa que m'ha sorprès del fenomen és que, a veure, si tu veus una, si llegeixes un llibre o veus una pel·lícula o una sèrie i veus que un personatge fa mots encreuats, l'autor t'està dient alguna cosa sobre aquest personatge. Val? Ja és no diguis què, no diguis què. No, introvertit, una vida gris i que busca la seva petita èpica sedentària fent els mots encreuats, potser un punt social, ja és una manera fàcil de caracteritzar un personatge. Fa mots encreuats, no? O d'un punt d'edat. Diguem que les sèries aquestes juvenils on tots van a instituts i tots són estupendos i estupendes i tots ho fan entre ells quan no estan a classe, no surten fent mots encreuats. Física i química no, no surten fent mots encreuats, no? Per tant, ha sigut una cosa sempre, un entreteniment molt personal, íntim i una mica cap endins. Val. Què passa? Que venen les xarxes socials, ve aquest esperit de l'època que tot ha de ser cap enfora, de qual tu et fas la teva identitat ensenyant a les xarxes tot el que fas, i arriben aquests jocs, i de cop i volta aquells jocs que eren molt cap endintre, de que fas els teus mots encreuats i ja està, i els deixes, ara s'exposa. Jo la primera vegada que vaig fer el Borle i vaig penjar-ho a Twitter, segur que ho he de fer, saps? Perquè jo estic acostumat a fer-ho per mi i és una afició molt personal i de vegades algú et ve i diu mira, t'ajudo i és que és el meu moment, és el meu moment. I de cop i volta aquesta cosa col·laborativa, aquesta cosa de compartir, per mi és un canvi de paradigma, m'agrada molt dir això en una xerrada acadèmica, és un canvi de paradigma perquè tots aquests jocs surten cap enfora. Jo no sé, és a dir, jo no sé si abans la gent posava al Tinder m'agraden els mots encreuats i tot això. Ara no m'estranyaria, aficionat al paraulògic, que ho posessin al Tinder. Com a cosa positiva, no? Llavors, per mi és el que m'ha sorprès més, no? Aquesta cosa de la tecnologia que ho permet treure cap enfora. Sobre la relació amb la llengua més formal, diguéssim, és una aproximació a la llengua. Els catalans, clar, estem molt cardats per moltes bandes amb això de la llengua. I sempre que parlem de llengua és per la polèmica dels diacrítics o perquè a aquests guerrillers de les xarxes que corregeixen tot. O, bueno, sí. La cosa sociolingüística i el debat sociolingüístic és depriment. Aquí es parla de llengua, que potser les conclusions també són les mateixes, però com a mínim hi entres des d'un punt de vista lúdic, no? I ja hi entres amb la cosa de passar-t'ho bé, no? Llavors, d'entrada... no millorarà, potser, o sí, no ho sé, però l'entrada és diferent. I tu, Pau, com ho veus? Sí, jo hi veig una cosa, això està ben vist. Jo, de fet, afegiria, ara el que deia en Jordi, que és probable que hi hagi una mica de revifalla, em consta que ja hi ha mitjans que volen augmentar l'oferta pel client o consumidor, com s'ha dit, de jocs de paraules, perquè la cosa ven. Jo la virtut que li trobo, sobretot, és que crea consciència, crea imaginari. És a dir, el joc de paraules és patriota en el sentit que fabrica un món propi, un oasi en què només ets tu i la teva llengua, que és una cosa que necessitem molt, perquè nosaltres sempre tenim aquella altra llosa que ens pesa al damunt. Si penseu, per exemple, ara... A mi em costa molt d'imaginar-me, és a dir, quan tu entres a jugar, no et planteges qüestions extralingüístiques, hi ha aquell joc que és amb aquella llengua i s'ha acabat, això és la normalitat, eh? I és així i és com ha de ser tot arreu.
I jo no em puc imaginar, i segur que vosaltres tampoc, un campionat anual de jocs de paraules en què guanyin 5 crucigrames en castellà i estiguem contents perquè tenien un accent català. Ara parles de cinema, potser. Bueno, sí, qui parla de cinema parla de... Com que això no pot passar, és senyal que si mai hi ha un campionat de crucigrames o crucigramistes o el que sigui, doncs seran com si competíssim a la Berlinale, és a dir, amb naturalitat. I en aquest sentit li trobo salut lingüística, que ens convé molt. Molt bé, i subratllem i recordem la paraula clau del dia avui, no podem deixar de dir-ho, Alcarràs. Diguem-ho, Alcarràs a la Berlinale. Passem a la Fel, de tota manera. Passem de la Mel a la Fel. Mira, d'entrada, el paraulògic no viatja amb clípol. Això és un diari andorrà. El Brunoia, el 29 de desembre, es queixa, el clípol és, com en diuen a Andorra, del cotxe de línia, perquè el nom de l'empresa era dos cognoms, els senyors Climent i Pol, diria, I és el clípol. I clar, no viatja en clípol, poso clípol i no surt. O d'altres, Aixarnola, Boner, això, localismes, doncs és natural. En fi, subratllo i aprofito que en Vicent Partal no és aquí avui entre nosaltres perquè és Andorra, justament, no sé si ha anat amb clípol o no, però presentant un llibre seu, i VilaWeb és qui acull ara mateix el paraulògic, això diguem-ho, però, i en aquesta pàgina sí que vull que ens hi detinguem, perquè hi ha diverses reaccions que jo crec que ens poden donar molt de sí. Les llegeixo perquè una d'elles és de Latina i tu seràs la primera a comentar què deies, no? De les reaccions que això ha provocat. Maria Nicolau, aquí dalt, Emma Albercocs, la Maria és una excel·lent cuinera i comunicadora que treballa a Catalunya Ràdio, parlant i tot plegat, aquest dia 13 de desembre, molt al principi del fenomen, va dir, avui el poble català, tot ell s'uneix en un sol clam, per què tiet i tieta no són al diccionari, no? Bé, aquell dia els parlants de català central, com jo, vam descobrir com us sentiu els parlants d'altres àmbits. És a dir, vam veure que el nostre dialecte no sempre té que ser el de tothom, perquè al País Valencià o a les Balears de tietes i de tiets pocs. No? La Maula, que és també lingüista, posa sexy. La paraula sexy era l'època que deia incorrecta, no surt. Igual com internet, molts altres exemples, segur que tots els teniu presents o els heu llegit, i encara aquí baix un altre de localisme també. Avui queda palès que no és coherent que en el DIEC aparega xerrar i xerrar, però només xerraire i no xerraire. En fi, són consideracions que el que fan és posar en primer ordre d'un joc absolutament de mass media amb aquest seguiment d'un fenomen, qüestions que podríem discutir, però posen la llengua al davant. I a tot això, Latina, amb un tuit que de seguida veig que li diuen molt bé dos escriptors més, la Inés McPherson i el Sebastià Portell, diu, el que us passa amb el paraulògic i les paraules que no surten al DIEC és el pa de cada dia dels que corregim, traduïm, etc., amb la diferència que el nostre no és un joc, és una feina, i 24 hores després no es resol tot. La correctora informa. Vallès, ampliï la resposta, diguem. No, a mi m'agrada perquè és complicat dir-ho això aquí dins, però el DIEC... Per això s'ha de dir. El DIEC no és l'única eina d'un filòleg, d'un corrector, d'un traductor, sinó que és la primera eina, en tot cas. O sigui, quan vas a buscar una paraula, doncs el primer lloc on vas és el DIEC, però si allà no surt, vas a altres diccionaris fins que la trobes o no la documentes i, per tant, doncs, valores què has de fer amb aquella paraula. Llavors, que la gent del carrer, per entendre'ns, es trobés amb això, doncs quan n'hi ha que fa 20 anys que ens hi trobem, doncs a mi em va... Per això dic que m'agrada allò de les reaccions, que és el que més em diverteix perquè veig això, no? Coses que nosaltres fa anys que discutim i que parlem, doncs que la gent s'hi trobi cada dia. I em sembla que això és molt útil precisament per educar la gent, educar entre cometes, que costa molt dir aquesta paraula, però amb el que és un diccionari, què és un diccionari, quin paper té un diccionari, què és la normativa i quin paper té la normativa i com ens l'hem d'aprendre i què és l'acadèmia, no? O què és l'Institut d'Estudis Catalans. I em sembla que això s'ha d'aprofitar per explicar-ho més enllà dels que ens dediquem a la lletra i fins i tot en alguns de la lletra que encara no ho tenen prou clar, segons com, no? Que la normativa l'has de conèixer per poder-te-la saltar. I llavors
en funció del registre, del context, de qui adreces aquell text, etc., doncs te l'aprens més seriosament o menys, em perdó, perquè dir-ho aquí dins doncs fa una mica de cosa, no? Però és ben bé això, vull dir, és aquesta cosa de dir, doncs, jo, per exemple, us posaré un exemple pràctic. Jo ara fa uns dies corregia un poemari d'una poeta d'Almenar. Aleshores, doncs, en un principi, doncs, les paraules que em generaven dubte, jo primer les buscava al DIEC. La majoria no hi sortien, les que em generaven dubte, no les de tot el poemari. Aleshores me n'anava a l'Alcover Moll. Unes quantes ja sortien, però no totes. Aleshores me n'anava al Diccionari Normatiu Valencià, que em va molt bé també per aquestes coses, i algunes més ja sortien. I després ja començava a cercar per la xarxa i vaig trobar, per exemple, doncs un recull de lèxic lleidatà i un altre de lèxic aragonès, que entre tots dos vaig acabar de trobar tot el que em faltava. Això vull dir, no? Vull dir que en un principi doncs, tu comences per el que és l'eina normativa, però que no s'atura tot aquí, no? Clar, el joc no és així, però és que és un joc. És que hem de recordar que és un joc. Correcte. És això. Correcte. I si ja no el trobes en llocs, podria ser que fos un àpex. Saps què és un àpex? No. Ah, bonica paraula. Un àpex és una paraula que només surt documentada una sola vegada, probablement inventada per aquell poeta. Ah, sí, sí, clar. Això n'hi ha, també. Això n'hi ha. Pau i Jordi, des del mateix punt de vista, perquè també, sobretot el Pau és tan traductor especialment, però també amb la pota del joc. Com ho heu viscut, això d'aquesta reacció amb la tieta, l'internet? Sí, molt d'acord amb aquest al·legat que ha fet la Tina, perquè una cosa simpàtica que ens trobem en la vida quotidiana és que, clar, els qui ens belluguem en aquest fangar no anomenem el diccionari, sinó que li diem pel nom, perquè clar, és la nostra feina, per tant els podem distingir, però la immensa majoria de gent no, la immensa majoria de gent diu el diccionari i no sap massa bé a què es refereix, perquè clar, hi ha molts diccionaris diferents al darrere, fins i tot moltes vegades es produeix aquest fenomen tan estrany que diu, espera que ho busco el diccionari, llavors tu busques el Maria Moliner, perquè no? Diu, no hi és. Poti-poti, no? I clar, llavors fa una certa tendresa de vegades veure que això, una mica això que deia la Tina, que clar, pel qui el codi de circulació és la Bíblia, doncs tot el que no surt del codi de circulació el fa sentir insegur. En canvi, en el moment que te'l saps, el codi de circulació, pots començar a anar fora pistes, no? Perquè saps que això també és lícit. Jo, si no pogués anar fora pistes, no hauria traduït més de la meitat dels llibres que he traduït, perquè he traduït un autor que és un terrorista, molt pitjor que jo. Llavors, els que llegiu Camilleria ho sabeu. Llavors, hi ha un personatge en fi, que parla en paraules inventades. Catarel·la. Llavors, el verb teletrucar, l'ha teletrucat el comandant. No surt el DIEC, però tampoc surt el quin has dit, el valencià, l'Alcover no surt a cap. Saps? I llavors, has de cometre transgressions conscient que en comets. Ara, també és veritat que a mi m'aniria molt bé que el DIEC m'ajudés a no sentir-me tan transgressor, perquè mira, quan vaig fer el corregir mata, el vaig voler titular així, corregir, que és com ho diu una casa meva, amb aquest so de oclusiu de T, però l'editor es va espantar una mica, va dir no, perquè la jefa ens matarà, no? Llavors no vam gosar, La cabré, vull dir, pels que no la veieu. La jefa, vindria a ser, escrit amb cac. Però clar, ara m'he trobat que fins i tot l'editor s'hi ha vist valent i clar, m'he vist obligat a titular el llibre amb un terme existent que no surt ni el paraulògic. L'enxandallament, vol dir. L'alberg enxandallar necessitem, sisplau. El necessitem. Que hi aparegui. La creativitat, no, és veritat. El que justament aquesta sessió, una de les coses que pretén, i en la part final a la qual arribarem ben aviat, és d'intentar donar resposta a aquestes qüestions, és definir què són els diccionaris, quin és el marc, què és la normativa, i el paraulògic dona aquesta capacitat d'arribar o d'irradiar a molta gent per la qual el diccionari és un ens així invariable, no? Ventura, hi ha alguna absència del DIEC que t'hagi marcat profundament o professionalment? No, però la jefa. La jefa. La jefa. Jo, per exemple, jo soc freelance. Jo soc freelance. Jo soc freelance i, per tant, no tinc jefe. Jefe, diràs, si m'ho permeteu, és incorrecte. Mestre, si m'ho permeteu, incorrecte, d'acord. Freelance és correcte. Freelance surt al DIEC. Després hi ha una cosa que no és un diccionari, que és el corpus textual informatitzat de la llengua catalana, que això és... Un respecte amb el cor. No, sí, sí, això és collonut. És una cosa, una eina que et dona textos en català
molt antics i moderns i et diu paraules que surten, i per exemple, jefe, ho he buscat, surt, el 1840 ja es feia servir jefe, segurament abans, perquè devia venir dels militars i militars espanyols a Catalunya des de temps immemorials, sí, n'hi ha hagut, no? Fa temps, sí. 1840 ja es feia servir la paraula jefe. Freelance, 1989. I malgrat 150 anys més tard, freelance, s'ha colat, saps? Li ha passat. Clar, jefe és una paraula que aquest so no el notem aliè, no? Però una paraula que també he descobert, halar. Halar és normatiu, amb hac aspirada, halar, perquè ve del calor, no? I llavors, si tenim un halar, perquè no podem tenir un jefe, diguéssim, no? El jefe et dona de halar. Per exemple, no? I jefe és una paraula que la fem servir tots constantment, hi ha el cap, però cap és la paraula més polisèmica que tenim en la llengua catalana. La capa? Ai. M'està demanant que us demani que voteu quanta gent d'aquí li agradaria que jefe sortís en el diccionari. Bé, però m'ho ha demanat ell, no, aprofito la benentesa perquè ara estem a punt d'acabar aquest últim tram i ara és un moment en el qual a la part del darrere d'aquesta sala tothom qui tingui no una petició, poseu jefe, que també, però alguna pregunta que hagi suscitat sobre això, ara a la part final amb en Magí Camps i en Josep Martínez les comentarem, igual que us reitero els que ens esteu seguint a través de YouTube que podeu penjar-ho. Nosaltres anem a fer justament aquest últim tram, a part de que si teniu alguna petició vosaltres més enllà del jefe, la podeu fer, no? Aquest últim tram és de dir, obrim-ho com una porta, no? Hem parlat del paraulògic, però bé, si t'agrada el paraulògic tens un joc nou, Wordle en català, no? Algú ja ho ha dit, hi ha això, aquí tenim un tuit de l'Oriol Comas, aquí present, company, jugadner, que el primer dia ja va penjar això i la gent deia, però què penja aquest coloraines, no? I això ha anat molt, molt enllà i només ho vull mostrar perquè això és una portada que farà història de fa 11 dies, diumenge 6 de febrer. The National és un diari pro-independentista escocès. Fixeu-vos que la I, The National, és un mapa d'Escòcia. Va fer aquesta portada, que és una pentaportada. Té 5 portades, havies de passar 5 fulls. Do we have to spell it out, Boris? Ho hem de lletrejar? T'ho haurem de lletrejar, Boris? Sembla una graella. Bueno, al costat, la primera deia Party, que està lligat amb aquest escàndol que es diu el Partygate, que hi ha ara, però anaves passant i era un joc del Wordle. Liars vol dir mentiders, a la següent, quan és de color verd vol dir que la lletra ocupa el lloc adequat, quan és groc és que forma part de la paraula resposta però no està en el seu lloc i si queda gris no. A la següent pàgina que passava es deia shame, que vol dir vergonya, party, li deien al Boris, mentiders, vergonya, i si algú a la sala o al darrere es pot imaginar una paraula en anglès que comenci per L, perquè tenia una L en primera posició, una A en tercera i una E en cinquena, podrà arribar a la conclusió del que li deia com a ús, leave, marxi, vagi-se'n, senyor Johnson, no? És a dir, un ús periodístic immediat d'un joc com aquests. Bé, això ja n'hem vist també del paraulògic amb el Barça i ho tenim molt, molt ampli, no? Jo us volia demanar, creieu que desapareixeran els jocs? Això t'ho demano a tu, Tina, perquè nosaltres tres ens posaríem a plorar si això passés i no ho podria dir. Tu creus que desapareixeran mai els mots encreuats? Home, jo crec que en paper no. Ai, en paper sí. En paper sí? En paper sí. En paper sí, nois. No? Molt bé. Però per tauleta sí, encara. Clar, com la majoria de coses que abans les fèiem en paper i ara les fem en pantalla, doncs hi ha moltes coses que abans feies en paper, no? I que, a més, amb el tema de la pandèmia moltes s'han accelerat. Doncs jo imagino que hi haurà un dia que ja no quedaran... O sigui, és que jo crec que la gent que fa mots encreuats en paper cada vegada és menys, em fa l'efecte. No ho sé. Bueno, són més grans, són més grans. Em fa molta por dir això enmig de vosaltres tres, perquè no en tinc ni idea, però la sensació és aquesta, que... Bueno, que fan molts encreuats i que llegeixen diaris en paper. Que passarem a la pantalla, no? Ja hi som a la pantalla. Ah, val. Jo crec que això sí. Molt bé.
però crec que sortiran jocs nous. De fet, hi havia, vaig veure un tuit d'algú que deia, diu, a veure, us hauríeu d'inventar un joc que estigui entre el Wordle i el Paraulògic, perquè el Wordle és molt curt i el Paraulògic no s'acaba mai. I jo crec que hi ha gent que deu estar pensant una cosa intermitja, no? El Ventura, segur, fa tota la pinta d'estar pensant en jocs ja. Pensant-hi. Tu, com que soc el meu propi jefe, ho puc fer. El teu, per donar-te de jalar, no? Escolta, però ara mateix tu tens dades del teu diari, del diari ara, de si hi ha més gent que et fa la versió digital que no la versió en paper? No, no, no les tinc també perquè la versió digital està en procés de canvis i això no és prou acurat. Però sí, la tendència és que va creixent, la digital, que va creixent. I les dades no les tinc. I també perquè mirar la gent que fa un paper tampoc és quantificable. No es pot quantificar. No? La comparació no es pot fer. Però sí que notes, per feedback que vas tenint, que evidentment la gent que t'entra pel digital és més jove. I això és així. I això és així. Al públic jove se li ha d'arribar pel seu mitjà i has d'anar al mòbil. Si tantes coses les fem passar pel mòbil, la mateixa lectura de diaris, perquè també llegim les notícies pel mòbil o per l'ordinador o la tablet, per tant has de ser allà, clar. De tota manera, Pau, jo sé que tu vas tenir una experiència de fer encreuats només en digital i no va acabar prosperant, diguem. Bueno, va tenir mala sort perquè va durar 3 anys, va coincidir amb la pandèmia i com que a l'amo li costava molt car, doncs va aprofitar l'excusa de la pandèmia per despatxar-me, però fins aleshores havia anat molt bé perquè havien aconseguit solventar un problema que al principi semblava inviable, que era el de solucionar un crucigrama per telèfon. De tota manera, o sigui, amb el mòbil, no? Perquè al principi amb l'ordinador es podia, era molt fàcil, però amb el mòbil... Ara, clar, cada cop sembla més fàcil, fins al punt que jo el futur immediat que veig... A mesura que es vagin desenvolupant, que ja ho estan molt, però encara més els programes de reconeixement de veu i que hi hagi més base de dades en català, tu penso que parlaves fa poc d'aquest programa? L'Aina, que consisteix a crear això, no? Correcte. Ahir es va presentar, de fet, una base de dades que ha de créixer per ser un assistent de veu oral en català. Sí. Doncs això, aplicat als jocs, el que m'imagino és un Wordle o un Paraulògic o el que sigui, amb la veu, que solucionarem ja fins i tot sense haver de teclejar, com el WhatsApp i el Twitter, que també el farem de veu, i llavors dient-li, cridant-li més aviat a l'aparato perquè ens entengui bé, no? Perquè clar, llavors era el problema de les variants del xerrar i el xerrar, si tu ets dels de xerrar, tindràs el problema, no? Llavors allà cridant-li, i ara semblarà que m'hagi preparat l'acudir, però és que ha sortit tot sol, el nom podria ser Wordle. Wordle, perquè, no? Està bé. Ho has brodat, això, eh? Com a final, brodat. Com a final. Un final lligadíssim. Bé, jo volia fer un final, a banda d'agrair-vos i donar-vos, si voleu, si us ha quedat real pap, volia fer un final de dir, de vegades pensem que aquests jocs estan tenint molt d'èxit perquè no tenen el vincle o la dificultat de la semàntica, com és els mots encreuats, sinó que és com això que et deia aquella del mico i l'habitació, no? El Paraulògic ha nascut, i jo crec que convé, perquè és dins d'aquesta sala, però no l'assenyalarem, perquè és una persona tímida, diguem, però ha nascut perquè algú, en Jordi Palou, fa 20 anys que envia una paraula a tots, que molts d'aquest gremi l'hem rebut de tota la vida, que també ho va agafar d'un model anglès, a Word a Day, la WOT, no? I el Rodamots, que podeu conèixer, i que mira, ahir era el Parpeny, que vaig fer la còpia per posar-ho, doncs és un web que relaciona la llengua, diguem, amb tot el seu ús, en context, amb exemples d'obres, segurament de molts de nostres, etc etc etc. I un bon dia fa un joc, dic, mira, ara jugarem, i de sobte estem aquí organitzant aquesta sessió i ha sortit en tots aquests mitjans, etc etc etc. Moltes vegades el que cal és aprofitar aquesta visibilitat, que és una visibilitat insòlita en aquest món, que li ha donat i que ens ha donat a tots plegats, que per això ens congreguem aquí, per recordar que la llengua no només són paraules, diguem, que la llengua són frases, paràgrafs, pàgines, obres, és a dir, que és un sistema i és molt més complex que no només anar trobant el tuti, que és meravellós que sigui com a porta d'entrada, no? En els encreuats ja juguem un procediment d'ocultació una mica major, però
nosaltres, que tu que fas guions, però tu que escrius novel·les, tu que també sabem que fer un text no vol dir només col·leccionar paraules, no? De manera que val la pena veure com una porta d'entrada i un diccionari després no té cap sentit, i una acadèmia no té cap sentit si no hi ha una literatura, si no hi ha, diguem, uns parlants que ho usen, no? Voleu dir alguna cosa més abans de tornar a baix i que seguir ja amb la part més finalment més acadèmica? O teniu alguna petició? Perquè el Magí té totes les preguntes i les que hagin pogut fer allà al darrere encara podeu anar i escriure-la. Tu tens una petició. Una altra paraula. Jefe. Jefe, sí. Jefe. No, que m'hi vaig trobar. Molar. Molar, el verb d'agradar. Això em mola. Sí. Molar, i és com a verb que vol dir cargolar una corda, sí, fent una forma de mola. No, però el verb molar, en l'argot, això... Això ho deien les meves germanes grans. Encara es diu això? Encara es diu. Encara es diu. I la presidenta. Bé, sí. No mola, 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 mola. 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 És a dir, en realitat no això mola. Mola. Està bé. És una petició. És una petició. Vaig veure que a la RAE hi és perquè ve del calor. Per tant, sí, l'excusa que ve del calor no podria colar. No fa calor. No fa calor. Molt bé, mola. Alguna cosa més, Tina? No, jo penso que al revés, que sempre que el diccionari vagi darrere de la llengua és que estem bé. No pot anar per davant. No sé si m'explico, exacte. Sí, sí, sí. Per tant, anem bé. No hem de prescriure tant, sinó hem de recollir. Sí, sí, no? Vull dir que la idea és que, igual que no totes les paraules que diem són al diccionari, no, que i al carrer no hi són totes les del diccionari, no sé si m'estic explicant, que està bé que sempre anem per endavant els parlants, que el dia que no passi això és quan ens haurem de preocupar, i que em sembla que una eina com, o un joc com el paraulògic, dona una mena com de, em perdó la paraula, que també està molt de moda, d'empoderament lingüístic, no?, d'alguna manera, i està fent el que dèiem abans, que molta gent que potser feia temps que no consultava el diccionari, de cop i volta estigui llegint definicions cada dia i descobrint paraules noves, que és la cosa diferent que té del Wordle, no? Que el Wordle és més de... amb 5 lletres, és més ràpid i tal, però aquí descobreixes paraules, fins i tot els que ens hi dediquem. Pau, ens enxandallarem amb això o com ho hem de fer? El futur és enxandallat. Res, no sé si queda prou clar, però com que has dit que és una persona tímida i no vol quedar allò, jo l'envio un aplaudiment telepàtic, en silenci, en Palau, per haver fet el que ha fet. Doncs el recollim i el fem extensiu a tots vosaltres. Moltíssimes gràcies a tots. Sí, aquí, perquè tindràs el Josep davant, sí. I jo... Molt bé. Molt bé, en Magí Camps, membre de la secció filològica i també de la comissió de lexicografia, ha estat recollint i, en fi, no sé si t'han atabalat molt, Magí, hi ha moltes preguntes o qüestions o així de cara a traslladar-les amb en Josep Martínez. Bé, de moment no n'hi ha hagut gaires, però en tenim, perquè algunes ja ens les havien fet arribar abans. És a dir, que el fenomen té molts camins i evidentment, aquí a l'Institut d'Estudis Catalans i a la secció filològica tenim correus, i en aquests correus ens han arribat coses. Sí. Jo volia fer un petit resum, si et sembla, d'algunes coses de les que hem dit. Molt bé, i després perquè... ensenyarem allò que m'has dit, també. Sí, quan ho... sí, perquè penso que està tot lligat. En Joan Mortolà ha començat demanant el lemari. El lemari és una cosa que se'ns ha demanat des de moltes bandes. El lemari és la llista de paraules, sense definició ni res més. I això se'ns ha demanat repetidament, precisament, persones que tenen interès a fer jocs, diguem-ne, de l'estil del paraulògic o del Wordle o de qualsevol altra cosa d'aquestes que es facin servir paraules. Per tant, és una, en prenem nota i veurem el que podem fer. De fet, els companys, els amics del paraulògic, uns ho van demanar i el que passa és que ells ho van obtenir pels seus mitjans i hem de mirar com ho fem perquè sigui d'accés més simple quan se'ns demani, doncs, en aquests casos, no? Això és una cosa que se'ns ha demanat no només el Joan Martelat, sinó que se'ns ha demanat per moltes bandes.
Per una altra banda, una de les... Bé, primer hem començat que si el cafè del matí, que si el Tinder, que si... que si separat o vidu del paraulògic i aquestes coses, després la cosa l'hem anat redreçant. Evidentment, no és només lícit, sinó que és extraordinari que un fenomen com aquest hagi pogut provocar o generar tota aquesta mena de coses. I, evidentment, la llengua és en tots els àmbits de la nostra vida, en tots, per això el Tinder i tot el que ha sortit, no? M'ha entristit una mica que el senyor Ventura hagi dit que un personatge que fa mots encreuats en una pel·lícula, tu ja el veus gris. Això a mi m'ha entristit, perquè no és que em faci gaires, però clar, ara quan faci un mots encreuats pensaré, algú que em vegi dirà que és un home gris, en Magí. No ha aclarit si era el que el fabricava o el que el resolia. No, era clar, és una manera de caracteritzar un personatge, és veritat. Jo més aviat penso en una persona introvertida, en una persona que té un interès lúdico-lingüístic, com aquí s'ha explicat, en totes aquestes coses. I llavors una de les coses que ha dit la Tina Vallès i el Pau Vidal, quan el Pau parlava de l'enxandallament, que forma part del títol del seu nou llibre, i la Tina Vallès ha dit que el DIEC no és la primera eina que fem servir quan corregim, quan traduïm, quan escrivim. Molt bé, i aquí és on entres tu. Aquí hauries d'entrar ara, no per aquí, sinó per l'altra, per l'altra pestanya. Per l'altra pestanya, molt bé, fantàstic. Aquí. Ara. Molt bé. Ho hem dit moltes vegades, ara parlarem amb en Josep Martínez, que el tenim a Alacant, però ho hem dit moltes vegades i ho tornem a dir ara, el DIEC és el diccionari d'ús general, però a la seu virtual, a la seu electrònica de l'Institut d'Estudis Catalans, a la secció filològica, hi tenim tots aquests diccionaris. I tots són vàlids, perquè tots recullen paraules, la gramàtica, l'onomasticon, és a dir, tenim el diccionari català valencià balear de l'Alcover Moll, tenim el diccionari descriptiu que ha coordinat durant 30 anys el doctor Joaquim Rafel, que és una eina extraordinària perquè no només conté el doble de paraules, no ho sé, ho dic aproximadament, el doble de paraules que el DIEC, sinó que a més ens dona les citacions dels textos on estan fetes servir, amb la qual cosa tenim, diguem que és un diccionari d'autoritats, en el sentit que si el Màrius en una de les seves novel·les ha fet servir aquella paraula, doncs ens dona la paraula i ens dona la frase d'aquest ús, no? I ens dona el significat. Per tant, aquesta eina la teniu a disposició i evidentment va molt més enllà del DIEC, que és el diccionari general i, per tant, un diccionari limitat. Un diccionari que està concebut en els temps del paper, que ja no ho són, doncs que pogués ser un volum més o menys que el poguessis fer anar d'una manera còmoda. No? L'altra cosa és, dins del DIEC, i ara sí que és l'altra pestanya, estimat Màrius, sí. Dins del DIEC tenim que quan tu cerques una paraula, busquen una, no sé, la que a tu t'agradi... Xandall. Xandall, molt bé. Saps que ve dels marxants d'all, dels francesos? Sí. Els marxants d'all, eren els jerseis que duien els venedors d'alls. Sí. Doncs bé, quan tu busques aquesta paraula en el diccionari general, el de l'Institut d'Estudis Catalans, no només hi tens la definició, sinó que hi tens aquí dalt, on té la maneta en Màrius, tot un seguit de recursos lèxics on aquesta paraula està completada amb altres, amb més definicions, altres exemples, amb altres usos, etc, etc, etc. És a dir que amb sinònims, és a dir que d'aquí pots navegar sense sortir del web de la secció filològica, pots navegar per molts llocs, per molts altres llocs on aquesta paraula diu, és que això no surt al diccionari, com pot ser que no surti al diccionari? Bé, el diccionari no hi és tot, com ja ha dit al principi la presidenta de l'Institut, la doctora Cabré, però sí que hi tenim uns quants recursos que això ens ho permeten consultar. De totes les paraules que aquests dies ens han anat arribant, potser la més sagnant ha estat tiet i tieta, és la que ha fet més soroll. Internet, també, no?
Internet també, que està al Termcat, evidentment, però que encara no la tenim al diccionari, tot i que la tenim en moltes definicions. En diré algunes, perquè veieu que anem de coses molt concretes o molt específiques a coses molt genèriques, molt generals, com és el cas de Tiet. Ninja, hi ha qui es queixava de Ninja, hi ha qui es casava de la casa, una casa portuguesa, con certesa... Què és això? Això què és? Un fado. Ara. No la tenim. No la tenim. No he cantat perquè el Màrius sempre vol que canti. Jo sempre vull que canti. No. Canta bé, eh? Canta bé. Vol que canti, ja dic calla que cantaré una mica de fado. Tampoc no hi tenim l'Optimist, no hi tenim el Bonobo, eh? Aquest el privat. Bonobo, no el tenim. Però per raons sexuals, jo crec, sí. Que és massa verd. M'he apuntat al Mulà, que ens han demanat, que ens ha demanat el senyor Ventura. Molt bé. El Kefa, que és clar, és el que diu el doctor Beny. Si aquestes paraules les haguéssim entrades al segle XIX, avui diríem Kefa i diríem Mokito. Sabeu què és un Mokito, no? Mokito, tu prens i després raja. Amb rom i sucre, etc. Sí, Mokito. Allò és un Mokito, segons el doctor Beny, allò seria un Mokito si l'haguéssim entrat al segle XIX. No la vam entrar al segle XIX i ara anem dient... No bevíem el XIX. Mokito, sí. Bé, doncs, les preguntes que tenim... Va, sí, connectem amb Alacant. Al final d'aquesta conversa sapigueu que revelarem l'adreça des d'on podreu jugar el segon paraulògic del dia, el paraulògic del dia del doble paraulògic, i us llançarem un repte per tancar. Però això serà al final. Però si ho féssim ara no ens escoltaríeu i estaríeu jugant i no ens convé. Per tant, el doctor Martínez, Magí Camps, vinga. Molt bé, doctor, com estàs? Bé, què tal, com va? Aviam, la primera pregunta que et faig a mans o a veu, espera que això, amb tantes pantalles, pregunten quin és el camí de les paraules. En Pep pregunta quin és el camí que fan les paraules. Ens sentiu bé? Sí. Molt bé. La pregunta és preciosa, no? Això del camí de les paraules. És poètic i tot. Suposa que fa referència al fet de com s'incorporen les paraules al diccionari. Suposa que és aquesta la idea, no? Mireu, intentaré fer-ho breu. Les propostes per entrar paraules al diccionari poden venir a través de persones, de parlants, d'usuaris, que a través de la bústia, que ja existeix, ens fan una proposta. Poden venir també de propostes de membres de la institució, de les institucions catalans o de la filològica. Poden venir de sectors socials, de col·lectius socials, etc. Una vegada que ens arriba la proposta, aquesta proposta arriba normalment a les oficines lexicogràfiques dins de la secció filològica i allà la proposta és estudiada. I se li fa un informe que sovint és extens i que té en compte factors de tipus etimològic, de l'extensió del mot, l'antiguitat del mot, com el tracten altres diccionaris de la nostra llengua, quina tradició té en la lexicografia, és a dir, en els diccionaris. Es consulta el corpus que ja s'ha esmentat de des, el corpus informatitzat de la llengua catalana, que va des de, ja sabeu, des de més o menys mitjan segle XIX fins a l'actualitat, per veure en una certa objectivitat la freqüència d'ús que pot tenir aquest mot. Es consulta l'àlies lingüístic del domini català, que per cert també el teniu a la vostra disposició en el web de la filològica, i que és una eina molt, molt interessant per veure l'extensió dels mots. Una vegada elaborat aquest informe, l'informe passa a la Comissió de Lexicografia. Aquesta comissió està constituïda per membres de la secció filològica. Allà valorem l'informe, les dades de què disposem i es pren una decisió. Si aquesta proposta va abans, s'incorpora tal com havia arribat des de la persona o la institució que havia fet la proposta, o en les modificacions que pugui haver introduït les oficines lexicogràfiques. Si el mot, la proposta en general, perquè pot ser un mot, pot ser una excepció, pot ser una locució, pot ser un canvi en el tractament gramatical de determinades paraules, si és aprovada en la comissió lexicogràfica, passa al ple de la secció filològica. Allà torna a ser estudiada i si és aprovada, doncs ja s'incorpora a la versió digital del diccionari.
Anys enrere, aquesta actualització es feia una vegada o dos a l'any. Actualment ja veieu que tenim una freqüència més intensa. Perquè gràcies al fet que el diccionari és bàsicament digital i això permet un treball molt més àgil. I com... Perdona, Josep, digues. Digues. No, com diferenciem un diccionari general, com és el DIEC, un diccionari normatiu, d'una altra mena de diccionari? Quina és la diferència? Mireu, la diferència fonamental està en aquest adjectiu, diccionari normatiu. L'altre dia en parlava amb un col·lega. Ell insistia en el fet que el diccionari ha de ser com una mena de notari del que diu la societat, és a dir, una mena de reflex. Ha d'alçar acte del que diuen els parlants. Jo trobo que el paper, això seria només un paper de caire descriptiu, que és el que fa, per exemple, el diccionari descriptiu de la llengua catalana, que està basat en el corpus al qual ens hem referit, en què reporta tot el que hi ha en aquest cúmul de textos, des de 1832 fins a l'actualitat. I descriu tots els elements, tant en l'àmbit de la variació geogràfica com en l'àmbit de la variació funcional, incorpora castellanismes, etc. O com fa també el diccionari Alcover. El diccionari Alcover-Moll és un diccionari descriptiu, diacrònic. En canvi, els diccionaris de caire normatiu, en la nostra tradició, són obres que juguen a la descripció, és evident, reporten què és el que diuen els parlants, una selecció del que diuen els parlants, però al mateix temps té aquest paper de referent. És per on va la cosa normativa. És com, si em permeteu la metàfora, que no és massa original, però pot servir-nos, és com el far, el far que permet seguir la ruta als vaixells. Partim d'una tradició d'utilitzar els diccionaris per a construir el bon model d'ús, en aquest cas, de la llengua catalana. I és aquest el paper. Sí que és veritat que, clar, aquest paper implica que no tot el que diem és el diccionari. No podem esperar que tot el que diem siga el diccionari. Però això no passa en cap llengua. Per què? Perquè una llengua és més gran, tornem amb metàfores, és més gran que el diccionari. Els usos estan en procés constant de canvi, tenint en compte les necessitats comunicatives dels parlants. No sé si m'he explicat. Molt bé, Josep. I tu creus que el paraulògic, aquest fenomen, és bo pel diccionari, és bo per la secció filològica, és bo per la llengua catalana, en definitiva? Però, si més no, per nosaltres. Jo m'agrada molt sentir la taula redona d'ADS. No és que siga bo, és boníssim. Al País Valencià diem no és bo, és mel. És mel que ens hagi passat això. És una gran sort, des del punt de vista sociolingüístic, fins i tot. És un indici d'això, de normalitat, perquè són fenòmens que estan produint-se arreu del nostre àmbit cultural. És a dir, hi ha en català un instrument com aquest, podem passar-ho bé en el català. Els que ens dediquem a la lingüística ja sabem que ho podem passar molt bé. La lingüística, la llengua, per a nosaltres és una passió. Però això abasta a tota la població, a una franja molt gran de població, i cosa important, de tot el domini lingüístic. Jo tinc molts coneguts, amics, familiars, col·legues del departament, etcètera, que hi estan enganxats. Em sembla que és molt bo des d'aquesta perspectiva, i després és una òptica també tècnica. Per als que ens dediquem a la lexicografia, és un pont de contacte amb les necessitats comunicatives dels parlants. Ens interessa saber què opinen els parlants directament o indirectament del nostre diccionari quan el fan servir. Ja heu vist les xifres, són aclaparadores. Estem a mitjan mes de febrer i tenim 8 milions i mig de consultes. Això no havia passat mai. I en volem més, oi, Josep? Oh, i tant. No fan nosa, gens de nosa. M'han dit que anunciaràs una cosa avui. Abans que en Màrius anunciï el segon... Ja estem fora de temps. Han dit que ja estem fora de temps. Ja som fora de temps. Hauríem d'anunciar... Hi ha alguna pregunta més, però vaja, reclamacions d'algunes paraules que ja en prendrem nota. Però què és el que... Sí, mireu. Com ho faig? Compartís pantalla? Com ho faig? No cal que comparteixis pantalla. No cal, mireu, quan entreu a la pàgina del diccionari, del DIEC, si baixeu i aneu al capdavall, trobareu l'adreça de l'Institut d'Estudis Catalans, l'adreça postal, el telèfon, el fax, i davall ja hi ha una adreça, que és oficines.lexicografiques@iec.cat. D'acord?
Doncs, provisionalment, perquè necessitem una mica de temps, estarà fet més bé i més útilment, més clarament, ben pronte, ben prest, ben aviat, ja hem incorporat l'adreça, veieu, observacions.paraulògic. Ara compartim la pantalla. Ja està. Ah, sí. Molt bé, ja ho teniu a la vista. Perfecte. Doncs en aquesta adreça, qualsevol cosa que hagueu observat, ja, per això hem posat observacions, ens ho feu arribar. On arriba això? Això arribarà a les oficines lexicogràfiques, que en la mesura de les seues possibilitats aniran prenent nota i sempre que podem respondrem. De fet, quan haureu enviat el vostre correu, en l'observació que considereu, rebreu immediatament una resposta de confirmació de recepció. No? I això us ben assegure que serà pres en consideració. Molt bé, Josep, moltes gràcies. Observacions.paraulògic@iec.cat. Avui m'he sentit com quan començava la Mònica Terribas, allò, el centre de dades. Centre de dades, sí, home. Hi ha el mestre Puyal, sí, per allà al darrere. Puyal, sí, està, sí, sí, també s'amaga, sí. Com el Jordi Polou, també, però també hi és. Sí. Si m'ho permet, Magí, digues, Josep. El que us he dit, ben pronte, això ja tindrà un desplegable, és a dir, un formulari per facilitar la incorporació de la informació. Però de moment actua com un correu electrònic normal. Doncs ja sabeu, cada vegada que trobeu el... I per Twitter i les xarxes socials s'encenguin perquè no hi ha alguna paraula que considereu que hi ha de ser, digueu-ho i digueu, escriviu en aquest correu i nosaltres ens en farem, ho rebrem i ens ho estudiarem, evidentment. I ho trobareu a la pàgina web ja del DIEC ara mateix. Si entreu al DIEC, no és que l'hàgiu de memoritzar, perquè baix de tot ja hi és i podeu clicar-lo i ja podeu escriure-ho. Bé, moltíssimes gràcies, Magí, moltíssimes gràcies, Josep Martínez. Acabem amb el que hem promès al principi. Jo tinc també una petició d'aquestes, d'això, però només la deixaré damunt la taula, no la respondré, i és una gran reivindicació de tot el col·lectiu de jugaires, de la gent que juga, de la gent del joc també, en el paraulògic, que és intentar transmetre'ns a l'IEC la idea de veure com definir la diferència entre jugar i apostar, és a dir, jugar pel joc, com aquí, i jugar de jugar-hi per diners. No? Aquesta és una qüestió de la nostra llengua. Nosaltres no podem legislar, només recollim, però és veritat que aquí hi ha una ambigüitat. Nosaltres ara anem a jugar per jugar i anem a mostrar-vos a tothom, a tota la comunitat, el segon paraulògic del dia. Ara mateix veureu per aquí per pantalla l'adreça concreta on heu d'entrar per poder-hi jugar, aquest que el tuti era filològica, que és vilaweb.cat/paraulògic, i aquí hi ha un interrogant joc igual a IEC, però si entreu també, ara tirarem des del perfil de Twitter de l'Institut d'Estudis Catalans, el tindreu allà potser més senzill, si aneu, hi ha un tuit que ara mateix s'emet perquè pugueu clicar i entrar en aquest segon paraulògic que té les lletres de filològica. El repte, a veure qui és el més ràpid de tota la comunitat paraulògica, que no és poca, heu de trobar la paraula més llarga que es pot formar avui. Hi ha una paraula més llarga que el tuti. Només una. Només una, hi ha una paraula més llarga que filològica, per tant, que té 11 lletres, no en té 10. A partir d'ara, nosaltres callarem i vosaltres jugareu. Moltíssimes gràcies per la vostra assistència a tots els que aquí ens heu acompanyat presencialment. Moltes gràcies també a tots els que ens consta que ens esteu seguint a través de Zoom, a través de YouTube i a través de VilaWeb. Ja no t'escolta ningú, ja estan tots jugant. Ja estan tots jugant. És que m'he fixat que està tothom jugant ja. En fi, a casa també. Moltes gràcies. Mira quina remor ara es veu aquí. Hi ha una remor absoluta, filològica, més llarga. Gràcies per tots. I gràcies a tots per ser-hi i continuem sempre amb un palíndrom amb el nom de la nostra llengua. Català a l'atac. Gràcies i bona tarda.